Demanen que conte una anècdota i la veritat és que me'n recorde molt, molt. Quan era menuda jo anava a un col·latge a Sagunt, perquè sóc de Sagunt, i el meu col·latge era Ausiàs Marc. La veritat és que jo no sabia que Ausiàs Marc era una gran personalitat importantíssima dins del món de la literatura catalana i fins que no vaig arribar al meu centre de secundària i batxillerat al Clos del Moro i la meva profe Begoña Mesquita em va preguntar que qui era Ausiàs Marc i qui sabia qui era i ningú de la classe, de fet, de gent de la meva classe que anava amb mi al mateix col·latge, sabíem que Ausiàs Marc era aquesta persona tan important i sempre responíem Ausiàs Marc era el nostre col·le de quan érem menudes.